9 dies per a falles i cal comprovar que tot estiga a punt. Que comence el control faller! Este ninot està tan viu que quasi em parla. Tenim els llavis rebentats, però sona gloriós. Jo ja tinc el mocador i moltes ganes de festa. L'olla està feta i els bunyols a punt. Que vinga la gent! Mascletà carregada, trons a punt. El cel va tremolar. De moment, tot guai. I ara? I la indumentària? Tot preparat. Doncs que comence la millor festa del món!